Doncs vinga, som-hi. Bueno, bon dia a tothom. Sí, seguiu una setmana més amb els vídeos perquè pugueu fer activitat des de casa, vale? Tal com estan les coses, doncs creiem que de moment per evitar certs contagis o per evitar possibles problemes amb la salut, vale? Pues seguim treballant els vídeos perquè ho pugueu fer des de casa. Sabem que no és el mateix, que no és el mateix estar presencial, que al final és el que a tothom li agrada, no? Estar en contacte amb algú, però bueno, dintre del que cap, pues, estem oferint pues, aquestes sessions que ja en portem més de 100, vale? Durant, des del principi que vam començar, ja en portem més de 100 vídeos, per tant, teniu moltes i moltes sessions, sempre podeu escollir la que més us agradi, la que hàgiu gaudit més fent-la, sí, n'hi ha moltes, per tant, vosaltres mateixos, nosaltres, com portem fent fins ara, us en enviarem unes 4 a la setmana. Sí, per tant, no tindreu cap problema de seguir intentant actualitzar. És difícil al final, després de tantes sessions, poder trobar exercicis nous, però bueno, sempre estem disposats a millorar, a que pugueu gaudir de diferents exercicis i ho pugueu fer amb tota la seguretat i tranquil·litat del món. D'acord? Avui és una sessió de força, per tant, sempre que jo us recomano que sempre que fem una sessió de força li fiquem algun complement de cardio, simplement per donar-li una miqueta de profunditat del cos, sí, donar-li una miqueta d'oxigen, de treballar aquesta capacitat pulmonar, d'acord? Per tant, si voleu ara, abans de començar l'exercici, farem vídeo i fem mitja horeta de cardio, o si no, fem primer l'exercici i després al final fem mitja horeta de cardio, a mi m'és igual com vosaltres us sentiu més còmodes, d'acord? Per avui necessitareu una goma elàstica, ¿vale? En cas que no tingueu goma elàstica, ho podeu fer amb pesetes, ¿vale? Ja siguin ampolles, plenes, ¿vale? El que vulgueu. Si teniu alguna goma elàstica, us recomano fer una goma elàstica. Si no, no us preocupeu, ho fem amb les pesetes que es pot fer també. D'acord? Podria anar en algun exercici que serà diferent amb pesetes, jo us ho comentaré, però la gran majoria és molt similar. D'acord? Doncs, com sempre, comencem amb tot el treball de mobilitat articular, comencem amb la zona cervical. Quatre, cinc potes un costat, dominem l'altre. Braços endavant. Sacadera. Tanco. Cintura. Cintura per darrere. Las camas.
Deixa que ara m'ho obro. L'altra. Altra. Molt bé, doncs jo la tinc preparada aquí, vosaltres busqueu una goma, vale? El que sí que necessitarem clavar, o sigui, enganxar la goma en algun lloc, ja sigui doncs, un pany de la porta, vale? Com tinc jo aquí, ja sigui en un arbre, ja sigui en una farola, en una taula que pesi, vale? Algú que pugueu anclar i que no us mogui la goma, d'acord? Doncs vinga, primer exercici, treball de braços, vale? Jo anclo la goma, d'acord? Mireu que estigui ben quadrada, sí? Sempre que treballeu amb la goma, vale? Per fer cada exercici, si estireu la goma d'estar tensa, vale? Amb els braços rectes, i jo veieu com la goma està tensa. No ho faig des d'aquí, des d'aquí el treball és molt fluix. No, ho fa ja amb la goma tensa i el treball serà una miqueta més difícil. D'acord? Primer exercici. Cames flexionades, esquena recta, sí? Porto genolls amunt, vaig a tocar orelles i torno. Toco orelles i torno. Aquí inspiro, aquí trec aire. Inspirem, trec aire. Inspiro, trec aire. Sí, treball de 20 repeticions, treball de bíceps. D'acord? Molt bé, ja en tindríem un. Són molt senzillets tots. Sempre quan treballem braços, sempre la posició ha de ser la mateixa, vale? Ha d'estar cames separades a l'altura dels ombros, cames semiflexionades, esquena totalment recta, simplement el treball és del grup muscular que s'està treballant. No fa ni moviments bruscos enrere, com heu vist, jo sóc una estàtua i el moviment és de braços, o sigui, només fa la força al braç. Vale? No estic aquí i vaig enrere, no. Aquí treballa l'esquena. És perjudicial per les lumbars. Per tant, no. Si no podeu fer les 20 repeticions, feu una 15, més igual, però fem-ho bé. D'acord? Molt bé, portem un. Segon, mateix. Posició estable, enganxo colzes al cos i estiro cap a baix i enrere. I torno. Estiro baix i enrere. I torno. Inspiro baix, enrere, a dalt, inspiro, a baix, trec aire, inspiro, trec aire, inspirem, trec aire, sí? Com heu vist, jo ni anar enrere, ni el meu cos anar endavant, sinó posició estable, jo ben recta, mirant endavant i treballant tríceps ara. Molt bé. Anem amb ombros. Anem una miqueta de rotadors. La mateixa, posició estable, mans rectes, totalment rectes, obren al costat i tornen. Obren al costat i tornen. Com veieu, jo no dic cosa enrere, no. Jo sigo estable i el treball només és d'ombros. I torno. Obro al costat i torno. Inspiro quan estic fent força, en aquest cas quan estan les mans juntes, expiro quan obro. Inspirem. Expirem, 20 repeticions també, tots els exercicis, 20 repeticions. D'acord? Bien. Ja tenim 3. Hem fet una miqueta de braços, anem una miqueta treball d'esquena. Mateixa posició, braços rectes, cames flexionades, correcte, colze enrere i torno.
vaig coses al darrere i tornem, cos al darrere i torno, vale? La veiem aquí, sí? A dalt inspiro, aquí inspiro, recaig, inspirem, recaig, d'acord? Tireu bé els cossos enrere. Bien. Vinga, una miqueta d'abdomen. Junto gomes, vale? Des d'aquí, cames sempre correcte i moviment de abdomen oblic, vale? Acompanyo la goma girant el cos, estiro la goma girant el cos. Aquí inspiro, trec aire, inspirem, trec aire, inspiro, trec aire, sí? Molt bé, el cos, girem bé el cos, sí? Farem 20 costat, 20 repeticions en un costat, 20 repeticions a l'altre. Molt bé, portem 6 exercicis, anem amb una miqueta de treball de cames. Primer exercici, cames rectes, separades als ombros. Sí, el que farem és, baixo sentadilles, porto, toco orelles i vinc. Baixo sentadilles, porto, toco orelles i vinc. 20 repeticions, sí? I aquí, inspiro, trec aire. Inspirem, trec aire. Una enrere, cosa endavant i treballo una miqueta de braços. Sí? Bona, molt bé. Següent, des d'aquí. Agafo fort, i què farem és, obro, flexiono i torno, vale? Obro, cul enrere, cos endavant, una cama recta, la resta flexionada i obro, només flexiono la que obro. Obro i torno, aquí inspiro, trec aire, inspiro, trec aire, sí? 20 repeticions d'una banda, 20 repeticions l'altra, d'acord? Vinga, que només quedarà un. Em fico d'esquena on estic amb la goma enganxada. Des d'aquesta posició anirem cama endavant, l'altra darrere, treball de lluny i braços van rectes endavant. I torno. I vaig a terme a cama. Endavant. I torno. Aquí inspiro. Aquí trec aire. Baixo recte, eh? No baixo cap endavant. La cama va endavant, però jo baixo recte. La cama va endavant. Jo baixo recte, d'acord? Doncs teniu una sessió molt completa, tenim 4 exercicis de tronc superior, un exercici d'abdomen i 3 de cames, d'acord? Feu com sempre tots els exercicis, 20 repeticions com he dit en cada exercici, quan acabem el circuitet respiro, caigua, recupero bé, baixo de posicions, etcètera, etcètera, i tornem a fer-ho fins a 3 cops. Ja veureu, és un bon treball. Treballa bé perquè la goma sempre té aquest punt de resistència, que ens ajuda, que ens costa, sí? Tot el que sigui amb les pesetes és el mateix, feu els mateixos moviments com si tinguéssiu una goma, no? Doncs si estic amb les peses aquí, vinc aquí i torno, vinc aquí i torno, el d'aquí, vinc a baix, sí? El de ombros, obrim, és el mateix moviment com si tinguéssiu la goma, però amb les pesetes sentadilles, baixo i amunt. Sí? El lunge, vinc endavant i torno, i vaig alternant cames, vale? Ja veureu, és simplement el mateix moviment, però com si tinguéssim unes pessetes. Que podem fer en goma? Perfecte, que no, perquè no en tenim, fem-ho amb peses, no hi ha problema. I si no volem fer amb peses, fem-ho sense, bueno, al final, doncs sense res. Treball de moviment, amb el moviment, perquè, bueno, si no ho tenim, doncs no passa res. D'acord? Doncs, com sempre, i per acabar, sí, fem aquests treballs d'estiraments que sempre normalment fem, sí, estirem tot el cos, ha sigut un bon treball, per tant, anem a estirar. Vale? Anem una miqueta cervicals cap endavant, molt suau. Una miqueta al costat.
Aixequeu dits, som-hi, anem amunt. A dintre. Ei, creu, braç, som-hi, fer força enrere. Per darrere, fer força al costat i fer la força una miqueta al cap. Fem l'altre costat. Anem cames. Les cames. Cap endavant, l'altre enrere, aneu cap a punta. L'altra cama. Obro cames, samina, busca mig. Anem a buscar el peu. Peu. Bé, segueixo cames obertes, flexiono una miqueta al costat, una recta, l'altra flexionada. Mig l'últim, cap endavant, l'altre enrere, pelvis endavant, cos enrere.
cama. Molt bé, i com sempre, doncs per acabar, fem aquestes 5 inspiracions ben profundes, respirem pel nas, traiem per la boca, donem oxigen al cos, i res més, avui una sessió diferent, una sessió en goma, feia temps que no treballava amb en goma, per tant, renovem una miqueta tots aquests treballs que portem fent fins ara, i no res, espero que la pugueu gaudir a tope, que la feu amb tota la seguretat i intentant seguir el que us he anat dient, i res més, ens en veiem fins la pròxima. Vinga, una abraçada i fins la propera.